de Sant Grau, amb el mestre, amb en Pep, que ens han netejat tots els correus de puta mare. Ja podeu començar a venir cap aquí, que està tot molt més net que mai. Una mica nets. No, bastant nets. Pel que és això, a més hi ha bon grip, o sigui que... Hardline, Killville, Sant Grau 500 i el que voleu emplenar. Exacte, rock and roll. Iup! Jo vaig xinutxant-ho darrere. Per la dreta, per la dreta. Aquí. Entrada guapa, eh? Cada vegada està pitjor l'entrada. I a més no netegen el mató i no veus el que hi ha al darrere. Quasi me menjo el pal, eh? I a l'aigua li ha fet mal, eh? Bueno, ara ja no hi haurà tant regarot, espero. Ojo aquí! Estira una mica, estira una mica. Has de tirar aquí una mica, eh? Sí. Cardes en un lloc. Va. Ja s'ha quedat un entrebassat, perquè aquest es diu passar. Algú s'ha caigut. Va, fot-li, tot recte. Ja, ja. Dani, que m'empenyes al buit. Carré, Cris. En Dani m'ha fet una empanteta, com aquella que et vaig fer jo al Canigó, que quasi caus. Guapo, eh? Hardcore, eh? Això és la hardline, ara ja ve flow. Fot-li, fot-li. I avui hi ha un grip de puta mare, tio. Pedal, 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 pedal! Ué! Però tira això, no? En sec, poder, no? Home, si vens una mica ràpid... I fas... Si estigues recte, m'ha de ser... Ja, no, ara em moï, no, però en sec, poder, sí, no? En sec fas... Pam, aquesta ja... Ja està volant, ja està. Saps què t'ho vull dir? A vegades risca com una mala cosa, aquest tronc. Ja, l'he vist que està humit. El davant estava sec, ja l'he vist molt. Vale. Ui, jo pensava que era una mica més avall. Aquest és nou. Aquest no el recordo jo. Ah.
Vale. Hòstia, aquest també. Fa cap! Drupillo! Aquesta és per l'esquerra. Espera't. Oh, que collons és això? Ja. Sí, sí, sí. Però com que ha dit que es podia passar per l'esquerra, pensava que era algo en plan fluid, saps? Va, jo crec que aquest és ja l'últim. Mira esquerra a fondo! Va. Ojo que les arrels! Ja, boi! On està aquest allà aquí ara? No ho sé, s'hauria d'anar a parar a mirar, perquè... sempre està bé, però... no costa res parar-lo a mirar, eh? Drupillo! Home, clar, la velocitat que has vingut sí que t'entrava en joc la pedra. Sí, una mica mallat d'hora, eh? I és que tant, sí. Una mica. Les tanca de cop! No us apiloneu. No, està bé, està bastant sec, està bastant sec. Hi havia molt de grip. Pensava que estaria pitjor. Tu! Què has fet aquí? Això no, el què nou... Això és, és per col·locar l'airbag pel canvi, no? És el nou swatch de Yeti. Jo sí tinc clar, però no m'hagués pas pensat que era tampoc. Jo no m'hagués pensat mai que es foradés així. Però has baixat bé igual, eh? Això no fa res, en veritat. Això és pes que li treus a la bici. Ara de ser nerviós, eh? Joder... Podries acabar la ruta, eh? No et preocupis, Cris. Home, sí, però... Potser no frenava per això, perquè flexa a l'hora de frenar, potser deu flexar. No, no, és el normal. No, no, però ves amb cuidat-ho ara, eh? No, no, ara cap a casa. Ara tens l'excusa. Cap a casa? Home, amb això no es pot anar. Sí, perquè si s'acaba de trencar serà més difícil d'arreglar. Ara aquí li posen un reforç. I a part l'hòstia serà monumental. Si es trenca això, sense freno. Carbono. Avant, si no, aquí no surt ningú, tio. Vinga, va, fot-li. Let's do this!
Kill Bill. Ojo aquí, que és estret. Coño, era pa la dreta, tio. Era pa la dreta. Vaya línia de merda que he fet. I aquest també, hòstia, hi ha un pal aquí al mig. Hòstia, per la dreta també. Joder, s'ha trencat molt aquest tall d'aquí dalt. Ojo al cap! Ojo al cap! Vale, aquí ve lo chulo. Vale, vale. Es que aquí nosotras... No quedas parat. Sí, porque he anat per sobre de lo que tú no volies tocar. He anat per sobre de la soca. ¿Saps? Què t'ha semblat aquesta part? Guapa, eh? Dins la pedra bé, tio. Eh? Dins la pedra bé. Guapa, guapa, eh? Vale, Dani! No.
No, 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 no. No giro, eh? Encarar-la, una vegada l'has encarada... És que, clar, hauria d'haver obert aquí... Has d'un pèl cap a la dreta, potser, Ramon. Sí, però... Jo, tio, estic fart de fer tiradores d'aquestes. El problema és que t'embales massa, saps? Això ho fa només... Sí, entra't allà... I en Geroni, i en... I en així. No, fins a la meitat del baixador... Fins a la meitat del baixador m'he vist bé. Però un cop aquí, a l'últim d'allò, quan he intentat encarar la bici cap a la dreta, he vist que no girava. Saps què t'ho vull dir? No passa res. No passa nada. Vull el vídeo, eh? El vídeo aquest de merda. Bueno, per ara gravar amb el baixador, que aquest sí que li tiro. Té. Vull el vídeo, diu. No, home, no. Bueno, però me graves o no? Ah, o ja passes? Està quedant aquí baix. Ah, vale. Agafo jo la mà, vale. Si no em fa por. Et fa por? Què et fa por? Baixar per aquí, eh? Però si tu no tens por de res. Quina por has de tenir? Galdó, em vigila que te puc anar a sobre, eh? No, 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 tranquil. Fins allà no crec, no ho sé, poder sí, però... Un cop fet lo difícil, que és el giro... Bueno, ojo, aquí té tela, eh? Pensis tu pas que no està regalat això, eh? Ho sabia, que no giraria. Joder! Vaya dia! La tinc vida entrevessada per ell, Ramon. Has gravat el vídeo? Sí. Joder, tio. Va ser pitjor, eh? Això ho havia fet amb moll. No, ha caigut en tou. Jo ho havia fet amb moll, això, eh? T'ho havia fet amb moll. Això estava moll quan veníem. I amb la Comensal. Sí. Vaig a pitjor. M'he deixat anar massa. Raimon, a tarda, eh? Sí, sí, sí. Avui no és el dia, tio. L'orgull, no el tens fotut i prou. No. L'orgull, rai. És el problema. Que vingui la gent i que ho faci. Exacte. I després xerrem. Saps? Encara que sigui així. Exacte. Exacte. A trossos i fent rectes. Collo. Sort que no hi havia més forat aquí, perquè si no ja me vaig de boques i me mato. I això que porta la roda nova. La porto muntada al revés, per això no freno. Què va, accelera la cabrona. No me frena, m'accelera només. Tu, em sembla que sortiré millor per aquí recte, eh? Mira, ja ho he fet bé, jo he fet la línia bona. T'he agafat la traçada bona. T'he agafat amb la bici, tu? Tio, és que m'he deixat les ulleres allà darrere. Penjades. Tu, la traçada bona és recta, eh? Ara obriré una línia recta aquí, nano. És molt més fàcil recta que no pas fer la volta, eh? Uah. Mai por! Home, a veure. Tu, doncs una línia recta no estaria mal aquí, eh? Seria més fàcil. No, té més gràcia així, eh? Saps el que mola aquí, Dani? Quan plou molt, aquí conflueixen dos torrents. Hi ha un que ve per allà i un altre que ve per allà. Per allà n'hi ha un i per aquí un altre. I s'ajunten aquí. Superguapo, tio.